Miquel Esteve ha presentat la seva última novel·la, La fi dels secrets. En aquesta ocasió s'allunya radicalment de l'exitosa El joc de Sade per escarbant la Barcelona del segle XIV. Una història de poder, finances, amors i desamors, amb molts paral·lelismes amb la situació econòmica actual. L'obra va arribar a les llibreries el passat mes de març i en qüestió de dies l'editorial va haver d'encarregar una segona edició. Això es tradueix en 8.000 llibres venuts abans de Sant Jordi, un èxit que l'autor ha volgut compartir amb nosaltres i ens ha parlat sobre la història i els personatges reals que tracen les pàgines de La fi dels secrets. Mira, La fi dels secrets neix arrel d'una notícia, és que és el degollament d'un banquer, d'un cambista, en Francesc Castelló, el 10 de novembre de 1360 a la ciutat de Barcelona. Clar, amb una persona com jo, no?, que havia estudiat econòmiques i que havia estat treballant al sector financer, tant a la banca com a consultoria financera, i que a més, doncs, li agrada moltíssim la història i li agrada escriure i té una sensibilitat especial per les humanitats, pensa, ostres, què passa que a la ciutat de Barcelona, el 1360, amb un cambista se'l degolla el morro de vaques de la ciutat, que és el botxí de la ciutat oficial, amb una daga a sobre de la seva taula de canvi. Això és un fet espeluznant, ni que passés al 1360, no? Aleshores, bé, parlant amb l'editora, em capbusso amb aquest període, i li dic, mira, escolta, sí, ens hi posem, no? Bueno, vaig capbussar el període i, Roser, la sorpresa impressionant. Impressionant perquè em trobo en una situació que és absolutament o pràcticament calcada a la situació actual. I quan dic això, dic a nivell social, a nivell polític, a nivell corrupció, a nivell bancari, bueno, un paradigma de la situació actual. A més, amb l'afegit de la, per mi, el que és la gran descoberta de la novel·la, no?, i meva personal, que és de la casta anomenada Los Ciutadans Honrats. Los Ciutadans Honrats, que hi ha el nom, té tela, Ciutadans Honrats eren una preburgesia que va néixer a la Corona d'Aragó en l'època baix medieval, eren juristes, eren cambistes, eren menestrals, artesans de nivell, drapers, mercaders d'un cert nivell o d'un cert volumen de negoci, que dominen les finances de la ciutat de Barcelona i d'altres ciutats de la Corona d'Aragó i que d'alguna forma veuen necessari la seva presència a la política per, clar, lògicament, que els usos i costums de les ciutats i les lleis emparin els seus negocis. És el naixement de la política professional, més o menys, perquè abans la política, jo ho explico, tenia un caire més de polei, de ciutat grega, d'altruisme, de servei, de militància. Pensem, no?, que el Sòcrates i companyia, doncs, malgrat ser filòsofs, o Jenofonte, malgrat ser persones respectades a l'àgora, havien de complir amb un servei militar, no?, quan hi havia, doncs, un problema amb els perses, no?, o havien d'anar amb una guerra amb els perses. Els patricis de Roma, doncs, que tenien negocis, estaven al Senat, però el Senat podia executar els seus béns en un moment determinat, no? Aquí, ostres, neix el famós, per mi, binomi, que no ens ha deixat fins a dia d'avui, de política-finances, no? Però és que és més, Roser, és que a més escarbant trobo una família dintre d'aquests mateixos ciutadans honrats, la família Gualbes, que no tenen cap carrer a Barcelona i que són una família com uns petits Borgia que dominen durant 50 anys, 100 anys la ciutat de Barcelona. Dominen la política, tenen membres al Consell de Cent, a més algun de la nissaga com Ferrer de Gualbes és batlle de la ciutat, dominen les taules de canvi o els bancs privats, a més de tenir dos administradors a la taula de canvi de la ciutat de Barcelona, que estava a la Llotja, que és el primer banc públic europeu que hi ha, i a més, i això ja és el més espeluznant, dominen per una, bueno, avinença de polítiques matrimonials del fill amb la terrera, etc., dos dels tres bordells oficials de l'època. Per tant, sexe, política i finances, aquesta família, no? Déu-n'hi-do, no? Però és que és més, segueixo escarbant i em trobo que aquests Gualbes, el Ferrer de Gualbes i el Bernat de Gualbes, tenen un paper absolutament decisiu amb el que és seure amb un rei castellà, ara que
el tema de la independencia doncs, está aquí tan de moda, no? I sobretot el 1714, doncs, seuen amb un rei castellà al tro de Bellesguard, per interessos econòmics. Ferrer de Gualbes és el personatge que va, quan el rei Martí l'Humà, que està malalt, no? Moribund, en el convent de Valdonzella, a punt d'expirar, després, curiosament, de sopar un faisà amb ell la nit abans, eh? Tot i que tenia la salut precària, doncs va a les 11 de la nit amb una comissió de corts i el notari Sescomes, o el protonotari Sescomes, a fer-li una pregunta absolutament capciosa, que és, majestat, vostè creu que la persona que ha de regnar en un futur ha de ser aquella que més pervingui als interessos de la corona? Clar, aquesta és una pregunta absolutament que deixa obert el tro de Catalunya, no? O el seient de Bellesguard. Però és que, a més, aquesta pregunta que dona peu al que serà després el compromís de Casp, 4 anys després en el compromís de Casp, Bernat de Gualbes, un dels 3 compromissaris catalans, cosí de Ferrer de Gualbes, és el qui vota a favor de Ferran de Trastàmara com a rei català, donant-li, per tant, el tro de Catalunya amb, bé, el rei Ferran, no? Per tant, és per mi també una sorpresa que els homes de negocis de Barcelona, i en concret la família Gualbes, siguin els grans instigadors que un rei castellà també s'assegui al tro de Catalunya. I aleshores ja, doncs per curiositat malsana d'investigador històric i d'escriptor, dius, què coi els interessaven a aquesta gent? Perquè clar, tot té un motiu, no? Que els interessava, no? Amb aquesta gent que hi hagués un rei castellà doncs en el tro, molt fàcil, dominar la Mediterrània. Des dels almogàvers havien perdut l'hegemonia mediterrània, les seves naus solcaven la Mediterrània amb draps i d'altres mercaderies. A més de tot això, doncs, hi havia les incipients ciutats italianes com la República de Gènova, com la ciutat de Gènova, com Florència, etc., doncs, que tenien, no?, una força important a la Mediterrània, les contendes al Rosselló, i per tant el que necessitaven aquests grans homes de negocis era un exèrcit poderós que d'alguna forma reafirmés els seus negocis. Però és que a més d'això, clar, la família Gualbes tenia molts interessos drapers. Els drapers en aquella època, dintre dels mercaders, eren l'èlit, no? Perquè el drap, la llana, els draps de seda, tot això era doncs, bueno, de les principals mercaderies de comerç, no? Aleshores, com a drapers, els interessava d'alguna manera tenir entrada fàcil a Castella, pel tema de la que ja estudiàvem quan érem jovenets, de l'oveja merina, la xurra i totes aquestes històries. La llana castellana. Però a més d'això, i ja és la repera, doncs d'alguna forma també amb aquesta situació esquivaven els conflictes amb Castella, que arrel de les famoses guerres dels dos Peres havien deixat en el 1360, l'època que es degolla el canvista, a la ciutat absolutament a la quebra, perquè el rei, per les seves campanyes militars, el que feia era, doncs, evidentment, cobrar impostos a les grans ciutats, entre elles Barcelona, no? Amb la qual cosa les Gualbes, d'alguna forma, també així, evitaven aquesta despesa. Per tant, era una jugada de tiralínies. I dius, però, déu-n'hi-do, la forma maniquea amb la qual aquesta família aconsegueix doncs, que el rei Martí l'Humà, el rei Ferran de Trastàmara, succeeixi a Martí l'Humà, no? L'obra, que comença amb el degollament del canvista Francesc Castelló, reflecteix la crisi financera que fustigava la ciutat l'any 1360, una trama amb molts paral·lelismes amb la situació que hem viscut darrerament. És una època que a mi em sembla absolutament propedèutica i interessant perquè ens explica moltes de les coses que tenim avui en dia. És a dir, que hi hagin cognoms il·lustres en aquella època a la Barcelona de ciutadans honrats, no? A més, quina paradoxa aquest nom, no? És del tot novel·lès, no? Que hi hagin famílies com la Gualbes, com la Dusai, com la Carbó, com la Domènec, que dominen, no? Finances, política, fins i tot la prostitució oficial de l'època, doncs, déu-n'hi-do, no? I a més, és que fins i tot, a mi ja després com a economista, penso tants anys estudiant, no?, o tants anys d'experiència econòmica i que poc hem avançat. Perquè fixa't, en una situació en la que la Barcelona del 1360 està absolutament a la ruïna, a la quebra, les comptes de Claveria, que són el clavari de la ciutat, era el ministre de Finances de la ciutat de Barcelona, no té un ral a les arques per poder fer front als compromisos immediats, ha d'acudir als banquers privats, et sona això?
que el sector público hagi d'acudir a la banca privada. A més, a les taules de canvi dels Dusai i dels Gualbes, en concret. A més d'això, que els plats trencats d'una crisi es veu que sempre els han de pagar els mateixos, les classes més humils, perquè fixa-t'hi, en aquells moments, com els Gualbes i els Ciutadans Honrats dominen el Consell de Cent i la política, aturen lo que serien, lo lògic, no? Pujar els impostos progressius sobre el patrimoni, les talles, aquest era l'impost sobre el patrimoni progressiu de l'època, una mena d'IRPF, mescla IRPF patrimoni, que venien ja del feudalisme, adaptats, les talles, aquests l'aturen i què fan? Doncs el mateix que va fer el govern del Partit Popular ara, pujar l'IVA. Van pujar els impostos indirectes, que era el del consum, sobre l'impost sobre el consum de blat i sobre el consum de carn. Per tant, dius, tants anys, no?, de seqüència econòmica per arribar doncs, a les mateixes mesures econòmiques, no?, i que a més els perjudicats són els mateixos, el pobre poble, nosaltres, els consumidors. Per tant, és una novel·la que passa fa 700 anys, però jo crec que està absolutament de viva actualitat. I a mi, personalment, m'ajuda d'alguna manera a entendre coses, no?, perquè quan estàs dins el bosc, a vegades és molt difícil que tu puguis fer algun tipus de reflexió, perquè estàs massa immers, no?, amb la hipoteca, amb la no sé què, amb la feina, amb l'allau d'informació, etcètera, etcètera, no? Però quan tu agafes i veus el bosc a distància, com és veure fa 700 anys la situació, i veus el paral·lelisme, fins i tot t'ajuda a entendre moltes coses de les que succeeixen avui en dia. Per tant, és una novel·la que passa fa 700 anys, però que està de viva actualitat i que, a més d'això, doncs, t'ajuda a reflexionar. Miquel Esteves, autor de títols com Bafomet i la taula Esmeragda, obra guanyadora del 20è Premi Vila d'Escó, o Heydrich i les agents del Saló Kitty, Premi Narrativa Ribera d'Ebre. Però recentment se l'ha conegut també per la seva exitosa novel·la El joc de Sade.